L'Ajuntament i entitats socials acorden un pla d'acció immediata per fer front a la situació d'emergència que viuen els terrassencs amb menys recursos. Així s'ha decidit en la darrera reunió del Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars importants d'avui dilluns 25 de novembre. El Museu de la Ciència ha estat escenari aquest dissabte de la Jornada d'Actualitat i Difusió Científica. Durant tot el matí hi ha hagut diverses conferències per divulgar i fer arribar al públic temes d'actualitat. El Terrassa guanya 3-1 al Sant Boià, tot i quedar-se amb 10 jugadors durant mitja hora. Amb aquest triomf, el conjunt agarenc manté la quarta posició i continua en zona de play-off. Els Amics de les Arts recapten 21.300 euros en una subhasta de 126 obres de socis i col·laboradors per salvar l'entitat. Una sentència judicial ha obligat a pagar uns 46.000 euros als propietaris de l'edifici per reformes. Alimentació, salut comunitària i habitatge són els tres eixos on es mourà el pla d'acció immediata que han decidit engegar l'Ajuntament i una vuitantena d'entitats del tercer sector. L'objectiu és potenciar la capacitat dels ciutadans i no basar tota l'acció social en l'assistència. El Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social ha acordat un pla d'acció immediata per fer front a la situació d'emergència que viuen les persones amb menys recursos. La setmana passada es va reunir el Consell de Govern d'aquest organisme format per l'Ajuntament i entitats del tercer sector. L'objectiu principal és garantir l'alimentació, la salut comunitària i l'habitatge, fugint de l'assistència i promovent la capacitació de les persones. Per aconseguir-ho, els propers mesos, entitats i serveis municipals treballaran per dissenyar un full de ruta que permeti gestionar els recursos existents, així com aconseguir accions efectives visibles per a la ciutadania. El Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social es va constituir el passat mes de març, impulsat per l'Àrea de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social. L'integren una vuitantena d'entitats del tercer sector. El seu objectiu és impulsar una acció global a través de projectes en xarxa que doni resposta a la situació social i econòmica que viu la ciutat. El president de la SACOT, Antoni Abad, s'incorpora al Comitè Executiu de Foment del Treball. Amb aquest gest, el president de Foment, Joaquim Gay de Montellà, normalitza unes relacions força malmeses en els darrers anys entre la patronal catalana i Abad. La integració de l'actual president de la SACOT en el govern de Foment estava pendent des de l'any 2010, quan Joan Rossell va ser escollit president. Aquest va oferir la vicepresidència a Abad, però el terrassenc la va rebutjar perquè no s'estava complint amb el compromís de fer una renovació en profunditat de l'organisme empresarial. Quan Gai de Montellà va succeir Rossell en el càrrec, les relacions no van millorar, cosa que podria canviar a partir d'ara. Antoni Abad s'ha mostrat obertament partidari del dret a decidir, procés que té dividit actualment els empresaris catalans. Amb aquest apropament, Gai de Montellà prepara la recta final del seu mandat, que acabarà el desembre del 2014. L'empresari barceloní encara no ha decidit si es presentarà a un segon mandat. Directe d'atenció directa a les persones. No deixem l'àmbit empresarial perquè l'empresa Circutor està d'aniversari. El Teatre Principal de Terrassa ha estat el lloc que aquest divendres a la tarda ha acollit l'acte de celebració del 40è aniversari. L'acte, presidit pels presidents i fundadors de l'empresa, Ramon Comelles i Ramon Pons, ha comptat amb l'assistència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, i del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. Creada el 1973 a Terrassa i amb seu actual a Viladecavalls, Circutor té 159 llocs de treball i centra la seva activitat en el disseny, fabricació i comercialització d'equips de protecció elèctrica industrial, mesura i control de l'energia i també compensació de l'energia reactiva. Les agraeixo també la seva presència, les deseo... La Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials s'ha concentrat aquest divendres davant la seu del PP a Terrassa. El motiu és el descontentament amb la reforma de les pensions del govern central i també contra els pressupostos de la Generalitat per a l'any que ve.
Divendres, la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials va convocar una concentració davant la seu del Partit Popular a la Rambla d'Ègara. El motiu és el descontentament d'alguns sectors socials amb la reforma de les pensions del govern de Mariano Rajoy i els pressupostos de la Generalitat que ha presentat el d'Artur Mas. A la concentració hi han assistit els grups que conformen la plataforma, sindicats, entitats socials, moviment veïnal i partits polítics d'esquerra. Per als convocants, els pressupostos catalans segueixen la política de retallades en sanitat, educació i cultura. Els pressupostos no tenen en compte a la gent que està aturada i no estan treballant per donar treball a la gent, només per omplir-se les butxaques seves. Són pressupostos que llevan implícits una quantitat de retallades i que continuen en la línia de retallar drets perquè alguns facin negoci amb aquests drets que són nostres. No? D'altra banda, la Plataforma Cívica de Terrassa creu que la reforma de les pensions del PP vulnera el Pacte de Toledo i és un intent de privatitzar el sistema. Però el problema que tenim és que ens estan jugant les pensions del futur, les nostres pensions, les pensions, la gent jove i els treballadors d'ara. Per substituir el totxo, el que els bancs han posat l'ull ha sigut, evidentment, amb les pensions. I, per tant, el que el PP, com a instrument del sistema financer i el servei d'ell, doncs el que està mirant és de caminar cap a una privatització i cap a un sistema diferent de pensions. I això és el que no podem permetre de cap de les maneres. La concentració a la Rambla de divendres ha estat prèvia a la manifestació d'aquest diumenge a Barcelona, on desenes de milers de persones han clamat contra les retallades i s'han sentit veus demanant una nova vaga general. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa presentarà 17 esmenes als pressupostos de la Generalitat que afecten Terrassa. Una de les esmenes passa per demanar una partida per estudiar alternatives que millorin la mobilitat entre els dos vallesos. I és que els ecosocialistes no consideren prioritari impulsar el tram Terrassa-Sabadell del quart cinturó. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa considera un sense sentit absolut la petició d'impulsar la tramitació del tram Terrassa-Sabadell del quart cinturó fet aquest divendres per la Generalitat i els ajuntaments de totes dues localitats al Ministeri de Foment. La formació ecosocialista creu que aquest és el tram menys necessari del projecte i que el que cal ara és desprogramar-lo. Que ens traspassi a Catalunya els recursos perquè fem des d'aquí una carretera que resolgui temes intercomarcals i, per tant, no és un tema de l'Estat, sinó competència de la Generalitat, i que ho dissenyem des d'aquí, que ho dissenyem tenint en compte la veu del territori, que ho dissenyem aprofitant les infraestructures que existeixen, ampliant les que calgui, interconnectant les que calgui, desdoblant les que calgui, però aprofitant el que hi ha, fent-ho el més relligat possible i donant resposta a les necessitats reals, segur que de forma molt més econòmica, molt més eficient, donant més resposta a la necessitat i molt més ràpida. Precisament, habilitar una partida per estudiar alternatives que millorin la mobilitat entre els dos vallesos respecte al quart cinturó és una de les esmenes que Iniciativa presentarà al projecte de pressupostos de la Generalitat per al 2014. Uns comptes que consideren profundament antisocials i que continuen les retallades en despesa social. En total, els Roigverds presentaran 17 esmenes que afecten la ciutat de Terrassa. La majoria coincideixen amb les proposades fa dos anys i estan relacionades amb la millora dels serveis socials, la sanitat i l'educació. En aquesta ocasió han afegit noves demandes com la finalització del Pla de Barris de la Maurina, la recuperació de les bonificacions del peatge de les Fonts i la construcció del pavelló esportiu a l'Institut Montperdut. Que són uns pressupostos que estan cronificant les retallades, que estan cronificant l'austeritat o, en tot cas, que estan convertint aquest procés dels últims anys ja no en un tema conjuntural, sinó amb arrels, en un tema totalment estructural. Iniciativa per Catalunya reclama a la Generalitat que pagui el deute als ajuntaments, que garanteixi els serveis bàsics de l'estat del benestar i que adopti mesures per reactivar l'economia. Una vintena de treballadors de Gratesa s'han concentrat aquest dissabte davant l'Ajuntament de Terrassa per protestar contra l'ERO d'extinció que deixarà sense feina les 28 persones de l'empresa. Gràfiques Terrassa era l'empresa impressora del Diari de Terrassa fins fa unes setmanes, quan el propietari del mitjà, Julián Sanz, va externalitzar la impressió a una empresa de Sant Fruitós del Bages, traient a Gratesa la seva principal font de beneficis. Jordi Rius, representant dels treballadors de Gratesa, demana marxar amb la màxima dignitat possible. Estem en període de negociacions encara de l'ERO, que primer era de continuïtat, després va passar a ser d'extinció,
però amb totes les negociacions que hem tingut, el que és l'empresa no ha presentat mai un pla concret de dir, doncs, aquests els acomiadem, aquests els hi baixem el sou, aquests els prejubilem, res, no hi ha hagut cap oferta concreta i d'això ens venim a queixar, entre altres coses. Apropar l'actualitat científica als ciutadans. Amb aquesta intenció, el Museu de la Ciència i la Tècnica ha organitzat aquest dissabte una jornada d'actualitat i difusió científica. El polèmic projecte Castor o la pel·lícula Gravity han estat alguns dels temes analitzats a les conferències. El Museu de la Ciència ha estat escenari aquest dissabte de la Jornada d'Actualitat i Difusió Científica. Durant tot el matí hi ha hagut diverses conferències a la sala d'actes amb la intenció de divulgar i fer arribar al públic temes d'actualitat vigent. Es tracta d'una activitat emmarcada dins el programa de la Setmana de la Ciència 2013. Juntament amb el Museu de la Ciència, el que hem pretès des del Servei d'Universitats de l'Ajuntament de Terrassa és portar als ciutadans de Terrassa i de la comarca aquells temes d'actualitat científica que s'estan presentant. Avui estem a 130 inscrits, això és una xifra molt important. Això demostra l'interès que això té per la ciutadania i, per tant, pensem que és una cosa que s'ha de mantenir i s'ha de continuar fent. Durant la jornada s'han tractat diverses temàtiques. Imma Riu ha explicat la recerca del bosó de Higgs, que recentment ha fet guanyar el Premi Nobel de la Física als pares d'aquest descobriment. Després ha estat el torn del geòleg Pere Santanach, repassant el polèmic projecte Castor que ha provocat terratrèmols a les costes tarragonines. Per últim, Andrés Aragoneses ha analitzat les escenes de la pel·lícula Gravity des d'una òptica de la física. Pels ponents ha estat una bona oportunitat d'apropar els seus treballs a la ciutadania. Jo penso que és extremadament important perquè és l'oportunitat perquè els que ens dediquem a la recerca puguem transmetre al públic les nostres dades i que la població es pugui fer opinió pròpia dels problemes. Un cop acabades les conferències, el públic s'ha traslladat a la seu de l'Agrupació Astronòmica de Terrassa, on els assistents han gaudit d'una observació astronòmica del Sol. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit aquest divendres la cloenda del curs de l'Escola de Pràctica Jurídica al CEM Ramoneda. Els 19 alumnes del curs han rebut els diplomes acreditatius d'haver superat el curs després de fer durant aquest mes l'examen escrit i també l'oral. L'Escola de Pràctica Jurídica al CEM Ramoneda va començar a funcionar en el curs 1992-93 sota el nom d'Aula de Pràctica i Especialització Jurídica. El professorat està format per advocats, professors d'universitat, jutges, secretaris judicials i d'altres especialistes en matèries diverses. Durant l'acte, el director general de Serveis Penitenciaris de la Generalitat, Pere Soler, ha pronunciat la conferència sobre l'advocat i el dret penitenciari. Què farà el director del centre? El proper diumenge 15 de desembre, TV3 celebrarà la seva tradicional marató. Aquest any està dedicada a les malalties neurodegeneratives. Dissabte, el Mercat de la Independència va organitzar una botifarrada popular per recaptar fons per al programa. El Mercat de la Independència ha posat el seu granet de sorra per contribuir amb la marató de TV3 d'enguany. Durant tot dissabte ha organitzat una botifarrada popular per recaptar fons pel programa, que aquest any es dedica a les malalties neurodegeneratives. La Marató recorda que aquestes patologies no es donen només entre la gent gran, sinó que poden afectar qualsevol edat des de la infància. Tot i que s'ha avançat en el coneixement, encara no es coneix la causa de cap d'aquestes malalties. Només se sap que entre l'1 i el 10% són hereditàries i que no es contagien ni superen. El president del Mercat de la Independència, Joan Font, destaca la importància de participar en actes així. Perquè són coses que no costen res i a les associacions i les entitats estem obligats moralment a fer coses així, perquè portem molta gent i és molt senzill convocar molta gent a fer actes així. Dissabte que ve el Mercat de la Independència tornarà a repetir la iniciativa. Botifarra, pa, vi i aigua per 3 euros. Nova edició i ja vam per la cinquena del Mercat de segona mà de l'Escola Bisbat de Gara. Una forma original de recaptar fons per poder suplir mancances de material escolar. L'ONG Ajuda Directa també hi ha participat. El Mercat de segona mà de l'Escola Bisbat d'Ègara ha arribat aquest diumenge a la seva cinquena edició. Amb la intenció de recaptar fons per l'escola, a banda de diferents parades de venda, també s'han ofert propostes lúdiques pels més petits. L'AMPA, l'organitzadora de la jornada, ha volgut potenciar els valors del reciclatge i la solidaritat.
L'objectiu és recaudar fons per ajudar l'escola doncs, a suplir amb una mancança de material. I també el que volem és crear un dia de convivència amb les famílies i que res, doncs, a través d'aquesta venda de productes i objectes de segona mà, bueno, pues, puguem també promoure els valors de reciclatge, intercanvi i també bueno, artesania. La principal novetat d'enguany ha estat l'ampliació d'horari, que s'ha allargat fins a les 7 de la tarda. Durant tot el dia hi ha hagut diversos tallers de decoració de galetes, de postals de Nadal o de collarets, entre d'altres. A més, s'ha habilitat un espai per l'ONG Ajuda Directa, que ha recollit aliments per a les famílies més necessitades. Com cada dilluns comencem els esports amb futbol i ho fem amb el Terrassa. L'equip de Miqui Carrillo continua en zona de play-off d'ascens gràcies a la victòria aconseguida aquest diumenge contra el Sant Boià. Els agarens van ser molt efectius atacant i també defensant, ja que es van quedar amb 10 jugadors. El Terrassa Futbol Club continua oferint bons partits a casa i aquest diumenge s'ha desfet del Sant Boià per 3-1. En un partit on els de Miqui Carrillo han aprofitat al màxim les seves ocasions i han sabut sobreposar-se a les adversitats quan s'han quedat amb 10 jugadors. Amb aquest triomf, el conjunt agarenc manté la quarta posició i escurça les distàncies amb els equips que el precedeixen a la zona de play-off. Partit molt insuls durant la primera meitat, amb poques aproximacions en atac. L'hoquei ha tingut la millor per al Sant Boià, amb bona resposta d'Ortega sota pals. El Terrassa, en canvi, no ha desaprofitat l'única que ha tingut. Gran assistència de Montoro a Juancho, que supera a Planxeria en el minut 34. Abans del descans, Jaime s'ha hagut de retirar lesionat. En el seu lloc ha entrat David Romo. Només iniciar-se el segon temps, Manga ha posat a prova Ortega. Sergi Pérez, des de pràcticament 30 metres, també ha intentat sorprendre Planxeria, que ha enviat la pilota a córner. A la sortida del mateix, però, el defensa del Terrassa ha fet el 2-0 en una gran rematada de cap. L'expulsió d'Àlex Alba, que ha vist dues targetes grogues en 2 minuts, no ha ensorrat el gran treball dels agarencs. Ortega s'ha encarregat de deixar la seva porteria a 0. A més, Romo, amb la col·laboració d'un defensa que ha desviat el seu xut, ha acabat de sentenciar el partit. Un penal de Javi González a Dani Luis l'ha transformat Jordi Martínez en el definitiu 3-1. La veritat és que no ha sigut un partit igual en quant a futbol dels millors, però també hi ha un rival davant, també hi ha circumstàncies, i la veritat és que sí, la primera part ha sigut molt igualada, poques ocasions, i hem estat encertats a la jugada del gol. I bueno, també hem dominat el tema del joc aeri i la jugada del segon gol, que és molt important també, bueno, hem sigut, i quan estàvem amb 10 penso que hem treballat molt, hem defensat com hem pogut, i hem sortit a la contra, i bueno, content per el desgast, no? Guanyar partida així també és important. El Sant Boià encara ha tingut temps per fer el segon, però l'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha anul·lat el gol de Raül. Diumenge, el Terrassa visita el Gavà. I en hoquei herba masculí, victòria de l'Atlètic contra el Júnior per 2-1 en un mal partit dels agarencs, que se situen tercers a la classificació. Per la seva banda, el club Agara continua líder en solitari després de guanyar per 1-2 al Taburiente. La divisió d'honor s'atura fins al 23 de febrer. L'Atlètic ha guanyat aquest diumenge al Júnior per 2-1 en partit corresponent a la 8a jornada. Abans del xiulet inicial, els jugadors agarencs han tret una pancarta de suport a Roger Pablo, que ha hagut de deixar l'hoquei per problemes de salut. Els de Roger Pallarols no han fet un bon partit, especialment en la primera meitat. Fins i tot, la sensació és que els santcugatencs han desaprofitat una bona ocasió per puntuar Can Sales. Xavi Queralt i Jason Niles han pogut posar per davant el Júnior en els primers 10 minuts. Iñaki Freixa també ho ha provat per l'Atlètic, però han estat els visitants els primers a marcar. Joan Pujol ha aprofitat un refús curt a la sortida d'un córner per fer el 0-1 als 20 minuts. Els terrassencs, però, no han tardat en empatar i Ignasi Guerrero, amb un gran gol de revés, ha fet l'1-1. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Tot i que Marc Sallés ha pogut posar per davant l'Atlètic en el segon temps, el perill en atac l'ha portat el Júnior. Ha disposat de 3 penals consecutius, però les aturades de Marc Alzada i l'estic d'Oriol Malgosa han evitat el segon gol visitant. Els terrassencs, en canvi, han tret petroli en un dels llançaments de penal. Jan Malgosa, en jugada assajada, ha fet el gol de la victòria a 3 minuts per al final. Hem tingut una baixa, que és el Jordi Carrera, a part de les que ja arrossegàvem
del Roger, del Cristian, però bueno, la del Carrera és una baixa decisiva en aquest equip. Hem hagut de jugar amb una defensa que tenien 17, 17 i 18 anys. Evidentment són nanos que són molt bons, però els hi falten aquests partits, se'ls hi nota doncs, que van a un ritme i a unes revolucions diferents de la resta. Els hi ha servit per posar-se les piles, perquè hem fet una primera part horrorosa. Tenia molt clar que seria un partit que el patiríem, però molt content per haver tret els dos punts. Amb el temps complert, el júnior ha disposat d'un últim penal per empatar, però Guillermo Canyes ha enviat la bola fora. Per la seva banda, el Club Egara continua líder en solitari després de guanyar 1-2 al Taburiente. La Lliga, a la competició masculina, s'atura fins al proper 23 de febrer. I en la Lliga femenina també victòries de l'Egara i l'Atlètic. Les noies del Club Deportiu Terrassa, però, han perdut contra el Tennis de Santander i continuen penúltimes. Les del Pla del Bonaire són sisenes i les de Can Sales, cinquenes. L'Atlètic ha sumat la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor femenina d'hoquei després de guanyar el Castelldefels per 4-2 a Can Sales. Amb aquest nou triomf, l'equip d'Oriol Fèlix puja fins a la cinquena posició. Partit molt seriós de les agarenques que s'han avançat als 6 minuts. Marta Grau roba la bola, avança i cedeix per a Cristina Escudé, que no aconsegueix rematar. El refús, però, l'aprofita la davantera de l'Atlètic per fer l'1-0. A la mitja hora de joc, les visitants han equilibrat el partit quan Noemí López ha finalitzat un ràpid contracop. Grau, però, repetiria abans del descans en punxar una bola en el llançament de penal d'Analia Belda. Amb el 2-1 s'ha arribat al descans. Als 3 minuts de la represa, una bona jugada col·lectiva de les terrassenques al contraatac ha acabat amb el tercer gol de l'Atlètic, obra de Cristina Escudé. El Castelldefels, però, ha donat emoció al partit quan Georgette Pars ha fet el 3-2 en l'únic penal córner de les visitants. Quedaven encara 20 minuts, però l'Atlètic s'ha sabut defensar amb ordre. Cristina Escudé, amb el temps ja complert, ha fet el quart per les de Can Sales, aprofitant una bola morta dins l'àrea en un xut de penal de Belda. Estic content pels dos punts perquè són molt importants, però tenim moments que hem de saber canviar-ho, no? Perquè el Castelldefels és el que ens ha apretat i tal, nosaltres hem baixat la intensitat, ha faltat tensió, i passa que doncs, aquestes coses, no? que tenim aquestes pujades i baixades, jo penso que de cara als altres partits ho hem de solucionar ràpid. Però comptem pels dos punts perquè ens acostem una mica més a l'objectiu d'estar entre els sis primers. El Club Egara ha superat 2-1 al San Pablo Valdeluz i ocupa la sisena posició. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, continua penúltim en perdre 2-1 al camp del Tennis de Santander. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals han aconseguit recaptar 21.300 euros en la subhasta d'obres de socis i col·laboradors realitzada aquest dissabte per salvar l'entitat. La xifra supera els 20.000 euros que preveien aconseguir per pagar els 46.000 que li deuen als propietaris. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals han posat a subhasta 126 obres d'artistes, socis i col·laboradors amb l'objectiu de recollir fons per salvar l'entitat. Una sentència judicial l'ha obligat a pagar uns 46.000 euros als propietaris de l'edifici per unes obres de reforma. L'entitat es queixa que es veu obligada a pagar part d'uns treballs que no va autoritzar i que es va eliminar sense previ avís el mural de la façana. Finalment, a la subhasta s'han adjudicat 67 obres i els Amics han recaptat un total de 21.300 euros, més dels 20.000 que havien previst. L'impressió és positiva per la gran resposta que hem tingut dels artistes i per la bona resposta, també molt bona resposta, de les persones que avui estan seguint la subhasta i no només mirant-la, sinó amb ànim de comprar i d'aquesta manera adquirir una obra valuosa a un preu molt raonable i alhora ser solidaris amb l'entitat. Pintures, dibuixos, tipografies i escultures han estat algunes de les obres que s'han subhastat. La sala s'ha quedat petita per acollir les desenes de persones disposades a col·laborar-hi. El president dels Amics de les Arts, Josep Casajoana, s'ha mostrat molt agraït als artistes que han participat cedint les seves obres per salvar l'entitat. La contribució no només dels de la casa, sinó hem tingut una receptivitat extraordinària per part dels hereus, de molts dels grans pintors, sobretot de la segona meitat del segle XX, que havien tingut relació amb els Amics de les Arts. Uns perquè tenien l'estudi aquí al costat i amb la bata de pintor venien a fer el cafè o a fumar el caliquenyo i fer tertúlia amb els altres artistes que es trobaven aquí. La subhasta forma part de la campanya Més Amics que Mai i es preveuen més accions per poder pagar els 46.000 euros.
A l'obra El crit, de Dolors Frigola Coma, s'ha endut el primer premi del quart concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet, convocat per l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració de l'entitat Ateneu Terrassenc. El lliurament de premis d'aquest certamen literari s'ha fet aquest divendres a la tarda a la Biblioteca Central de Terrassa amb la presència del regidor de Cultura Amadeu Aguado. El segon premi ha estat per l'obra Senzilla, de Raquel Besora Anull, mentre que el tercer premi ha recaigut a l'obra Sandàlies con calcetines, d'Esther Valero Álvarez. Enguany s'havien presentat al concurs de narracions curtes Josep i Palet un total de 27 treballs. Quins són els tres que creu mereixedors dels premis? Doncs amb aquesta notícia posem el punt i final a l'informatiu tarda. Ja sabeu que podeu continuar informats consultant el terrassadigital.cat, seguint el Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès o escoltant els butlletins horaris de la ràdio municipal. Fins demà, que vagi molt bé. Molt bona tarda.